Hola a tothom, sóc en Drúlic i avui us vinc a presentar la plantilla del Liverpool amb la qual penso aconseguir guanyar la Champions. Molt ràpidament us recordo que és la segona temporada que faig amb aquest equip. La temporada passada em vaig trobar aquesta plantilla, era horrorosa, molt llarga, molts migcampistes, molts defenses, masses. Busquets de titular amb 33 anys i un ritme de merda, el vaig vendre al Milan, que els agrada molt els jugadors vells. I aquest equip el vaig agafar després d'aconseguir ascendir al Wycombe a primera divisió i guanyar la Premier amb ells, però ara volia un nou repte. I res, anem a mirar ara la plantilla del Liverpool, actual. En porteria tinc a Alisson, el vaig fitxar del Barça, símbol random, estava de suplent de Ter Stegen, i de suplent d'Alisson ara tinc a Brandero. És un noi jove, té 22 anyets acabats de fer, és el porter titular ja de Xile i és un bon suplent. En defensa tinc a De Ligt i Varane. Varane acaba d'arribar gratis del Madrid, ha fet 30 anys i acaba contracte, és una bèstia parda, o sigui, 83 control de pilota, 90 de precisió de cap, té passe curt i passe llarg, marcaje 94, entrades 91, el robos aquest 95, més és ràpid, és una bèstia. I l'altre titular ara mateix és De Ligt, que també és bastant bèstia físicament, i també es mou a 85 control de pilota i passe curt 93, en defensa també està molt bé i a més encara és molt jove, té 23 anys. El vaig fitxar de l'Stoke City, no hi pintava res allà i bé. Els altres centrals que segueixen sent importants són Ta, encara és jove, té 27 anys, també és bastant bèstia parda, 91 de marcatge, 86 d'entrades, 90 dels robatoris aquests. Tampoc és terriblement lent, el que sí que li falta una mica equilibri, però és que és molt alt, 1,94 m, però va bastant bé. I després Vallejo, que me'l vaig trobar ja en aquesta plantilla i m'agradava bastant, és bo, 86, també està bé, saps, té passe curt, defensa, tal, tot bé. I físicament m'agrada molt. Bueno, pues muchas gracias. Però si he de vendre algú serà aquest, perquè ara mateix tinc Vallejo i Ta, que són boníssims, més De Ligt i Varane, i vaig fer una aposta personal per Romero, que és un tio que em vaig trobar de l'Sporting, que m'encanta, perquè és super ràpid, té resistència i força que flipes, i en defensa l'he millorat molt, ja 82 de marcatge, 82 d'entrades, 81 de robatoris. Li he de millorar més el passe curt i tal, però és que té 23 anys, i és esquerrà, que això sempre va bé, és l'únic esquerrà que tinc ara mateix, tot i que De Ligt i Varane tenen molt de pierna mala. I res, que si he de vendre algun central doncs serà l'altre, perquè 1, 2, 3 i 4 ja està bé, i aquest doncs si el puc cedir, bueno, són 20 anyets, és jove, també diu que pot jugar a lateral esquerra, a mi em costa entendre, fot meta 98 i tot i així és bastant ràpid, per això també em va agradar fitxar-lo, però encara és molt dolent. Anem a les laterals, vaig fitxar Maffeo del City, un regal, és boníssim, i aquí tinc Hernández, i ara de lateral, suplent per les dues bandes, tinc a Hakimi. Tenia a Walker Peters, m'agradava molt, no el volia vendre, però em va arribar al final una oferta molt bona, i realment Hakimi ha de tenir més minuts i per aquí tinc aquest home que acaba de pujar del planter, que es veu que té un potencial de la parra, ara mateix és horrorós, però és que té 16 anys. El migcamp titular ara mateix és Rubén Neves, que em vaig gastar la pasta per ell. M'encanta Henderson, que el tinc per aquí de suplent, però és que ja té 33 anys, llavors he de començar a pensar en un substitut. Després tinc a Saviger, que ja era l'equip que el vaig trobar, i Ceballos, que també arriba gratis, 88 de mitjana, 26 anys, no anava mai convocat amb el Madrid, jo al·lucino, és molt bo. És el substitut de Koke, que Koke ja tenia 31-32 anys i el Milan també m'oferia quasi 50 milions, o sigui, molta pasta, i va ser com, doncs, puc rejuvenir una mica la plantilla i millorar-la, doncs, endavant. I de suplents per aquí tinc Hernández, que és una bèstia parda, és superbo, és que 86 de definició fins i tot, i mira, 99 de robos. L'únic que pega que té és que fa 1,71 per jugar de pivot, però és que el poses on està Savitzer i també et marca moltíssim, és que és boníssim. I després, com deia, tinc a Henderson i la joia de la corona, a part de Grujic, que no és mal pivot, i Woodburn, que si puc el vendré, perquè d'MCO hi ha molta gent ja al mig camp. I llavors estava provant d'extrem, que segons això pot jugar i a més té 91 de definició, però no m'acaba d'agradar. I és que tots els minuts que hauria de tenir aquest home li dono a Thomas, que és el meu preferit. 5 de cama dolenta, 5 de filigranes, 20 anyets, l'he xatat moltíssim, molt control de pilota, molt de regates, l'he millorat finalment molt la definició, té molt passe curt, l'he millorat bastant la defensa, és un home que és MI, és jugador de banda esquerra, però jo vaig decidir que el faria interior i l'he millorat molt la defensa, tenia com 13 d'entrades i mira, ara té 51, perquè tampoc era gaire ràpid, però és que havia de ser molt bo, aquest home volia que fos molt bo i vaig dir, doncs el faré interior. I això quan ho vaig dir? Doncs quan estava al Wycombe, aquest jugador ve del Wycombe i m'agradava tant que vaig dir, fitxi per qui fitxi, el fitxaré, i aquí està. L'altre jugador que vaig fitxar del Wycombe és el primer davanter, és Machado dos Santos, és una bèstia parda, és molt ràpid, té molta agilitat, molt equilibri, no té gaire força però supera tothom amb el cos, la veritat és que està molt patat, i mira,
5 de definició, 89 de regatejos, 95 de control de pilota, a més té molts centres, és davanter centre però té 78 de centres, per això el col·loco una mica més a la banda. Em va costar molt poca pasta perquè els vaig regalar al jugador que estava a la Juve, el Douglas, no? Es diu aquest home, i tenia ja 30 anys i no m'agradava gens les estadístiques perquè ja s'havia començat a fer vell i havia perdut velocitat i volia aquest home sí o sí. El que sí que he deixat, tot i l'edat de titular, és Firmino, és que segueix sent boníssim, 91 de definició, 91 de regatejos, té molt control de pilota, a més té molt passe curt, 88, em va perfecte per associar-se, i físicament segueix sent una bèstia. Llavors, té 31 anys, però és que és boníssim. A la banda dreta, com dèiem, Mbappé, i el que acabo de fitxar per moltíssima pasta, perquè és que és una bèstia, té 20 anys, aquests 4 filigranes van bastant bé, i sumat als 81 només de regates, doncs que té 91 de control de pilota, 90 de definició, 86 de precisió de falta, és una autèntica bèstia. L'he fitxat del Saragossa per molta pasta, crec que han sigut uns 60 milions, posaré en pantalla la foto. És que és boníssim, quan el vaig veure, és que mira físicament, està patadíssim, vaig dir, aquest home l'he de fitxar sí o sí. I robarà molts minuts ara dalt i molta competència, o sigui, Machado, Firmino i Mbappé són boníssims, el Cruz Moura aquest ve jugar molts minuts perquè va costar molta pasta, i l'altre extrem suplent tenia a Lozano, que m'agrada molt també, i és molt bo, ara mateix està lesionat i amb la selecció, però bueno, és que és molt bo, 87 és que és boníssim, però clar, té 27 anys i si ha de vendre algú, doncs potser és aquest. Perquè el Brewster m'agrada molt, encara jove, 23 anyets, pensa que Firmino ja en té 31, per tant, potser li queda un any i després puc passar a Machado dos Santos i a Brewster com a davanters i així em quedo amb les bandes, no sé, ho he de veure, però és que està molt bé aquest home, té 88 de definició i l'he millorat molt als passes curts, té 83 i a més també superràpid, va molt bé la veritat. Llavors és això, si m'he de vendre algú serà el Woodburn aquest, l'Ejaria, doncs, sessió o marxar venut, i alguns d'aquests petitons que no m'interessen, i ojo el Vallejo, que potser també marxa. Ara mateix tinc seguit el Brown, que m'agrada molt, el vaig fitxar la temporada passada. És només 78, però és un box-to-box, o sigui, aviam, aquí està, les estadístiques. És ràpid, té molta resistència, té salt, que tot si ha baixat llavors les pilla totes per dalt, i després, doncs, aquí també té tot, té control, té bastants robos, té molt xut de lluny, defineix bé, era molt bo per dalt i per baix amb els passes, és que està molt bé. I només el vaig fitxar perquè em permetia treure'm de sobre Markovic, que era un jugador escarós que cobrava moltíssim i no el volia mantenir per res del planeta. Perquè aquesta és l'altra cosa, jo sempre intento que l'escala salarial tingui certa lògica. Llavors, evidentment, el més ben pagat és Varane, perquè cobrar 450 o així al Madrid s'ha baixat el sou. Ceballos ara mateix el segon més ben pagat, pel mateix el Madrid cobra moltíssim. Mbappé l'any passat era el més ben pagat quan el vaig fitxar, cobrar menys que Salah cobrava uns 250 o 270, a més li quedava menys d'un any de contracte, l'hagués hagut de renovar pagant-li més, i va ser com, doncs me'l venc per molta pasta i fitxo Mbappé. Clar, ara mateix jo vull que Mbappé cobri més, per tant l'hauré de renovar i fer que cobri 330 com Varane o 350. Després que és el que us dic, ha de jugar molts minuts perquè segueix sent el central més ben pagat juntament amb Varane. Alisson evidentment cobra moltíssim, estava al Barça tothom cobra molt, doncs vaig haver-li de fer una bona fitxa, però és que per un porter de 90 què vols, saps? Firmino segueix cobrant molt, que el vaig renovar, 220, però és que és boníssim. Rubén Neves, que també l'acabo de fitxar, doncs cobra bastant. Lozano és el que us dic, per 180 per un suplent, hòstia, és que cobra més que els altres, saps? Maffeo, que venia del City, per tant també cobra moltíssim. Savitzer, trobo que cobra molt, però bueno, la veritat és que bé hi juga, per tant me'l deixo. Cruz Moura li he fet un salari estàndard de 150, com a d'elit quan el vaig fitxar, que és més o menys el que tenia Vallejo. Hernández ja té una mica menys, Machado dos Santos només 120, amb el que ha jugat i amb els golaços que ha fet l'hauré de renovar aviat i també li posaré ni que sigui 150. Henderson, 115, 33 anys, aviam, és que és molt bo i encara no jubila, és el líder de grup, és que no el penso vendre. Grujic l'he deixat perquè si l'he de vendre, doncs igual ho faig, però 27 anys i 105.000, doncs 4 anys de contracte que li queden, està bé per un suplent, saps? No em queixo. Brewster el vaig renovar, cobra 105, és que està molt bé aquest home. I en canvi aquest cobra ja 100.000 i no acaba de fer res. Hakimi cobra poquíssim per lo bo que és, però és un suplent, per tant de moment ja va bé. Thomas cobra 90, que és com l'escala salarial més baixeta, com Nandes, que aquest home és que cobrava res, estava encara a Argentina al Boca i cobrava 10.000, llavors clar, ell em demanava 30.000, però jo no volia rebentar l'escala salarial, no pot ser que aquest home cobri menys que el jugador més dolent que tinc per aquí, el Bogdan, saps? És que no podia ser. Llavors, bueno, Brandero sí que cobra poquíssim, molt poc, però bueno, cobra com aquest porter, però és que abans era el tercer porter perquè encara tenia el Karius, i l'altre, el defensa, el Romero aquest, també cobrava res a l'Sporting i va acceptar un sou de 50.000, per això també em va bé deixar-lo. Entre aquest i Vallejo, que rendeixen igual, doncs cobren molt menys, llavors, doncs, saps? Bueno, aviam, per 47 milions al venc, no fotem, anem a negociar.
Proposar nova oferta, 47. Aviam què diu. Potser m'envien a la merda, però segons això es pot. 40. Doncs 44. Bueno, aviam, per 44 milions el deixo marxar, té un valor de 25 i ja et dic que no és titular. No cobra gaire, per tant, com a suplent no estava malament, però puc trobar opcions. O sigui, per aquí tinc migcampistes, tiqui. Aquest mateix és boníssim, físicament està bastant patat, 93 de força a més, i després té marcatge, robos, el Dier, doncs, més del mateix, l'Endidi és una bèstia també. Buah. El problema és que si tinc a Rubén Neves aquest no vindria a ser suplent. El Xabolà també està molt patat. No sé, tinc moltes opcions. El Nagy, que m'encanta. I després aquest home, no es podria fitxar aquest home, sinó un jugador jove, perquè realment l'únic migcampista jove que tinc ara, jove de veritat, és Thomas, que en té 20. I aquí no està malament, ja té 82 de robos. Hòstia puta, les obres! Vaig tancar la porta. Moriré de calor. Ai, perdona. Doncs tinc moltes opcions, el que passa és que totes són bastant més caretes i són jugadors que haurien de ser titulars, i en canvi l'Aramu sí que és un jugador realment jove, 22 anyets, i em serviria per aquest rol de futura estrella. Realment està molt patat físicament, mira aquesta velocitat, tal, i després ja té control de pilota, té molt passe curt i molt passe llarg, té robos, té entrades. Marroca és el mateix, és un jugador desenvolupat, 26 anys, 85, però és que té una clàusula de 19 milions. Aviam, per aquesta clàusula és una autèntica ganga. Llavors, entre l'opció aquesta de futur, que seria com molt poca pasta, però aquest home que és un regal... És que difícil. Grujic venut. Vale, i ara el Woodward, fantàstic. 40.000 de regal. Vale, llavors he venut a Grujic. Anem a buscar llavors el substitut. Negociar compra. Anem a oferir el Chirivella i pasta. Un defensa... Aquí no tinc jugadors, no. Quantitat pel traspasso. Anem a oferir 12 milions. 14 i 5%. Ho accepto. Sobre la pasta, o sigui, ara no em faré el rata. Sé que per 5 milions més que em sobren puc fitxar Marroca, que és molt millor, però és que tindré un problema al vestidor, perquè no es puc fer jugar a tots. Després de temporades llargues, la zona en bla, que tu vulguis, però ocasional. Doncs aquest m'accepta un rol super secundari. 5 anys. Vale, fantàstic, sense clàusula. I li oferirem, aviam, abans hem mirat, el que cobra menys era, rotllo, el porter suplent 36.000, podem oferir-li 50, com el Romero, i llavors li farem, com que cobrarà el doble, li farem una prima per contracte baixeta. Doncs ja està, ja tenim jugador. Vale, anem a veure les dorsals, les tinc per posicions. Aviam, Alisson és el 13, Bogdan és el 34 perquè m'importa una merda i és el número que tenia, Brandero és l'1, que és el que tenia el Karius, i Wright és el 30. Jo sempre jugo amb els dorsals 1, 13, 25 i 30 pels porters. Llavors és el que dic, com que aquest només faig que intentar vendre'l, doncs no li he donat el 25, li he deixat el que tenia. Ja em vaig ordenar-los de menys a més. Bàsicament, Brewster, que m'encanta, té el 57 perquè és el dorsal que tenia allà quan vaig arribar al Liverpool. Els jugadors joves que pugen de les categories inferiors tenen aquests números, per això en aquests jugadors creats els he anat donant aquests dorsals. I Chirivella tenia el 62 i com que no el faig servir, doncs és el que li he deixat. I després doncs anem baixant. El Costas té el 28, Lozano té el 25, Woodward té el 24, si venc a Woodward doncs potser li dono a Brewster, Maffeo té el 23, Romero té el 22, Hakimi el 21, Lehari el 20, Cruz Moura té el 19, que és el típic número d'extrem, Thomas té el 17, que li queda molt bé, Aramu li han donat el 16, que és el que tenia Grujic, després Hernández té el 15, Henderson el 14, 13, 12, Mbappé evidentment té l'11, Savitzer és el que tenia el 10, Firmino s'ha quedat el 9, Ceballos té el 8, Machado va agafar el 7, Nández el 6, Neves el 5, el 4, De Ligt el 3, Varane el 2. Vale, doncs 2, 3, 4 són els centrals, Neves té el 5 i Ceballos el 8, el 8 és el que tenia Koke. El 5 a Neves, que ja li queda bastant bé, i Varane el 2. Li volia donar el 5, però llavors és que el Neves amb el 2 no feia res. I com que Varane al Madrid ja l'havia dut, doncs trobo que queda bastant bé. Vale, doncs anem a jugar finalment la Community Shield. És un partit de pretemporada, com aquell qui diu encara. Sí que anem a jugar amb els teòrics suplents. Jugarem amb Vallejo,
que necessita minuts, Hakimi, Vallejo, Varane, Hernández, Neves, Ceballos, Savitzer. Savitzer no pot ser capità. Farem jugar a Nández i farem jugar a Henderson. Llavors li donaré el braçalet de capità a Henderson. Machado, Firmino, Mbappé. Vale, doncs Firmino, que ve de la selecció, perquè hi ha hagut Copa Amèrica, i com que ha vingut de Copa Amèrica, doncs no el convoco. Lozano ja està aquí, però és el mateix, ve de Copa Amèrica, per tant, no. Thomas sí que el vull. Ai, que difícil. Bueno, de fet, Brandero també en ve. Brandero també ve de Copa Amèrica, per tant, no. Bueno, aquest sí que el faig jugar, perquè ve de Copa Amèrica i així entrena, igual que Alisson. He estat jugant tota la pretemporada amb Wright, o sigui, ho ha fet molt bé, la veritat. Llavors el deixaré de suplent, Alisson segueix sense jugar, te li fot, vull dir, no necessita fer pretemporada, com aquell qui diu. O potser sí, va, primer partit. Estic indecís, vale? Wright ho ha fet molt bé, però ara ja l'envio al banquillo, pobre home. Vale, doncs sí, Alisson juga, Hakimi juga, Vallejo juga, Varane, Ceballos, tal. Vale, no, deixaré a Firmino de suplent amb els primers minuts després de venir de... I el que no faré jugar serà Savitzer. Però és que tinc un problema amb la defensa. Bueno, ara es queda així. He de vendre un central. I el central que vull vendre és Vallejo, oi? Doncs no puc fer jugar Vallejo. Faré jugar Ta. Sí. No, és que no pot ser, tio. Vale. Posaré ara en pantalla una foto de com va quedar la Premier la temporada passada, perquè si no, no sé per què collons jugo el Community Shield contra aquesta penya. Joder, Hernández. El soroll de les obres m'està matant, em desconcentra saco. Soc molt simpàtic i anava a reduir el soroll de fons ara amb la postproducció, però he decidit posar directament la meva veu sensual per vosaltres. Mbappé, Nández, Brewster, Mbappé, Brewster enrere, Hakimi per Henderson. Curta. Bé, Machado. Per Varane, Nández, Henderson, Machado, espera lateral. No, on centres? Que Nández és un putonant. Bueno, engata-la, Henderson. Joder, Hakimi. Ala. Hola. Us deixo aquesta jugada perquè veieu una mica com combino. Primer la cedeixo de cap amb la defensa del porter, llavors surto jugant en curt. La moc primer pel mig camp, d'una banda a l'altra, i finalment aconsegueixo fer arribar la pilota a la banda dreta per Mbappé, després l'obro una mica més endavant pel lateral i llavors combino ràpidament amb un o dos tocs a la frontal de l'àrea fins que aconsegueixo trobar Machado, però el tio xuta fatal i no marco. La vida és dura, què hi farem? Vale, beta. No! D'acord, aquí tenim una altra jugada on serveixo un curt des de porteria. Ja us dic que normalment saco un curt a no ser que no tingui un porter gaire bo i tingui uns defenses dolentíssims passant en curt, que llavors sí que estic obligat a tocar-la en llarg. Però bé, el que aconsegueixo aquí al final és un bon xut amb Ceballos, després la pilota acaba de fora de banda i llavors em cago en Nández perquè la lia parda desmarcant-se fatal. Hòstia, avui Nández està empanadíssim, La veritat que aquest home és boníssim, però... 1.40 ja. Estic espès. És que amb la tonteria de voler gravar ja els vídeos i tal, fa molt que no jugo. Perquè clar, m'estava com que aquí diu reservant, però és que sóc un gafe, se m'ha espatllat l'ordinador quan tenia ja acabadíssim el vídeo, gairebé acabat, el vídeo de presentació. No puc parlar i jugar, espera. Ai, Brewster, xuta. No! Bueno, Nández, vale, joder. Vale, mitja part, Al final ha marcat Nández, això és com l'altre dia, el partit de pretemporada que va marcar Busquets i Rakitic quan tothom deia que eren els pitjors que ho estaven fent, tota l'estona queixant-me de Nández i al final, mira.
Porter? No, però amb els punys no, idiota. Bueno, Nandes guanyant cops de cap, així m'agrada. Brewster a l'espai per Machado i a córrer. Si xuto des d'aquí puc marcar amb aquest home. Doncs avui no. Bé, aquí he tapat molt bé, la veritat. Varane, Nandes, Ceballos, Teo. No, joder. Vale, ve Ceballos. Mbappé, Esteba, vale. Oh, quin peu, que cabró! Buah! Bueno, anem a treure Nandes. Farem entrar Thomas. Bé, Varane, no et compliquis, pilota al porter. Aturat Alisson, torna-li. No és fora de joc, oi? Vale. Xuta. Vale, ve Ceballos. Henderson que es lia. Que no m'obres el passe, macho. Ara Ceballos no estava ben col·locat. Epa-li, Henderson. No que no marquin. Joder, macho. Que me l'ha defensat-ho. Molt malament aquí, tio. És que però... Jo no he mogut així atar, tio. Ha sigut ell. Per què es pillen aquestes pàjares? Ah... Joder. Bueno, gràcies. No! Tio, bueno. Remata-la. Ai. L'he passada a Thomas, que no ha tocat cap pilota, per cert. Normalment és bastant actiu, Vale, no la liis. Vale, bé, Thomas. Vale. Arribes, la robes. Brewster. No. I aquesta va ser l'última jugada del partit. Centra a l'Everton, Alisson no sé què cony fot amb els punys, normalment les bloca totes, però només les va refusar en aquest partit, i finalment l'agafa, llavors com sempre surt un curt però ràpid, començo a córrer amb Cruz Moura, que havia substituït a Machado, fa molt bé la paret, després la toca amb Brewster, i acaba entrant a l'àrea i xuta amb el cul. Jo no sé què va fer, però bueno, va fallar. Llavors el porter va servir de porteria, però es va acabar el partit. Vam guanyar la Community Shield, primer títol de la temporada d'aquest Liverpool, i res, crec que és una bona manera d'acabar el vídeo veient com Henderson i companyia aixequen la copa i ho celebren. Fins la propera!